Són imatges de les sortides realitzades pels primers socis de la Unió Excursionista de Catalunya de Gràcia. Llavors, endinsar-se en serres com la de Collserola o muntanyes com la de Montserrat era tota una aventura, gairebé sense mapes ni ressenyes del terreny. La UEC de Gràcia es va fundar l'any 1940 arran de la fusió del centre excursionista Rafael Casanova, censurat pel règim franquista, i d'antics components de la secció excursionista de l'Orfeó Gracienc. Molts dels seus dirigents eren comerciants d'aquí a Gràcia. Van començar amb un nou esperit de sortir a la muntanya. Uns només per caminar i descobrir, i altres per recollir fotografies, documents sobre ermites, sobre poblacions, i fer una mica d'arxiu del país, de començar a conèixer el país. La gràcia és que puguem fer un dia per aquí, per exemple, l'altre dia anem per allà. La Unió celebra enguany 75 anys de la seva fundació i ho fa en tan bona forma com la dels seus socis muntanyencs. Tenim famílies, tenim socis molt joves, perquè tenim una secció d'iniciació on hi ha nens i nenes de 7 i nois i noies fins a 17 anys. Hi ha 34 monitors d'uns 20 anys, vull dir, tenim molta gent jove. Han estat 75 anys plens d'aventures, amb tot el bo i dolent que comporta la muntanya. Arribar dalt un cim, encara que t'hagi costat molt de pujar, i gaudir del que es pot veure d'allà dalt, la tranquil·litat, i el pitjor de la muntanya, els accidents. Guanyar un accident és el més dolent. N'he patit uns quants, alguns de fatals, i la veritat és que són moments molt tensos. La cosa més bona que té la muntanya són els companys. La vivència que has viscut amb aquella persona que has pujat, vull dir, bueno, a dalt és que no té explicació, vaja, estàs volant. Un esperit que no s'atura després de 75 anys d'escalades, excursions i respecte a la natura.